i que ja no hi ha foto. En aquí tenim dibuix esplèndid, recepta senzillíssima i un resultat que de veritat recomano que ho facis i que quan ho provis amb qui sigui... No dirà amb qui? Ho provaré i... Després li demanem el telèfon. Tenim això, ja la tenim aquí, d'acord? Això hi podríem posar una mica de pebre. Això, si no m'equivoco, és pebre. Que és maco. El soroll d'aquesta pebrera... Ara cau. Ara, és que jo sempre ho faig per un sentit, i ens anar en contrari. És que soc molt cívic. Ho barregem. I això, amb què ho podem posar? Això, per exemple, podria anar amb una papillot de verdura. Una papillot de verdura, el que tindrem és que la deixarem aquí també, no us importa. No. Tindrem el contrast també. La verdura, el papillot, sempre és més sana que no el vapor, fins i tot. És un vapor sense fer res. No cal ni posar oli, una papillot. Recordem que el papillot és un sobre, paper d'alumini o altres papers. Sí, que... Ho tanquem bé, ho pressionem... I al forn, no? I al forn. Ho deixem inflar com aquelles bosses de crispetes de 50 cèntims. Els de microones, no? Exactament. I amb això? I amb això fem un raig, uns pensaments, i la gent menja verdura, menja tomàquet... I amb gust, eh? I amb llimona. O sigui, el menjar no és avorrit. La gent diu, és que jo em vull menjar un gran arròs a la cassola. No cal. Amb petites coses com això, menges bé, et cuides, una miqueta, a veure, una miqueta de tomàquet i tu tires per sobre, no passa res. Escolta'm, Pere, i aquests ingredients que ens has portat aquí? Sí, això ho hem cuinat avui al matí. Bueno, ell m'estava mirant. El Robert no... Bueno, ni el Robert ni jo t'hem ajudat gaire, la veritat. No passa res, no passa res. Aquest és un saltejat d'espàrrecs per fer una vinagreta que queda com la que tenim al davant. Feta seria aquesta. I ens pots explicar això una mica ràpid com ho hem fet? Amb flors! Espàrrecs verds. Exacte, això de color són flors. Els espàrrecs verds, d'aquests que siguin macos, ben vius, els tallarem ben laminats petits, com podeu potser veure ben aquí, i els deixarem saltejar bé, que quedin amb aquest color tan maco que deixen anar. Sí, molt vistós, eh? Exacte, que la passió encara es queda a l'espàrrec, d'acord? És molt maco. És molt maco. És molt maco. Mentre estàs saltejant i tires una mica de flor, segueixes saltejant, i quan ja el veiem que està bé al punt, ho apartem i tirem una mica de flor, com ara hem fet, natural, cap a dintre, que aquí també la tenim, la flor natural. Aquí. Recomano que també aquesta recepta es faci amb rosa seca. Rosa seca. Pels enamorats, per tot plegat. Ai, que romàntic, que poètic, eh? Molt, massa i tot, massa i tot. Massa i tot, és una cosa, Rubén, que ens enamorem cada dia. Mira quina música ens posa, més que clar. Ja portem un ritme. Mira, la cuina feta amb amor, encara és és que... És tonta, eh? Perdona que t'insulti. No podeu deixar d'entrar a la pàgina web... No, verkami.com, ve baixa i amb K. Sí, ho hem posat, ho hem posat. Com ens entrevisten per ràdios normalment, hem de dir-ho. Clar, doncs avui ho podem dir i a més ho veuran. També. Tenim l'altre és ràpidament, la carbassa. Un tros petit de carbassa. El laminem, el tallem a quadrats o cubs o ben petit. Perfecte, com vulguem. Com vulgueu. Vaja, queda el mateix resultat. També el saltejarem, una mica d'oli. Es pot posar una mica de menta seca, però en aquest cas el que he fet és posar-ho amb canyella. Amb canyella, Déu-n'hi-do. La carbassa és dolça. I això què acompanyaria, la carbassa? Això sempre unes bones gambes a la planxa. Déu-n'hi-do. Gambes a la planxa. Amb això, evidentment, això és un plat molt suggerent i amb la parella dona resultat. Veus com tot... O sigui, aquest llibre se l'han de comprar els enamorats? I no enamorats, hi ha gent gran que me l'ha comprat, també. Tot va bé en aquest món. Tot va bé, i tant. La carbassa és dolça, la canyella és dolça. Tot té un conjunt de poder donar un contrast perfecte a tot tipus de plats. Amb una carn, per exemple, un filet de vedell, aquells allò, crus per dintre, això ho suavitza. Deixem una mica la verdura, que deixi suavitzar una mica l'aliment. Que a vegades ens ho mengem tot tan fort, amb patades fregides, el filet, greixos saturats. En canvi, una vinagreta ho fa una mica més... Fa un camí cap a tot l'estómac. Com si t'acabessis de llevar, que deies tu. Sí, hi ha un plat. No, aquell era d'acabat de dormir. Aquell era d'acabat de dormir, exacte. Sí, és que, clar... Hi ha un per la migdiada, hi ha un per acabat de dormir, hi ha per tot arreu. El dormir és molt important. Perfecte, escolta'm, Pere, Rubén, moltes gràcies per venir a explicar-nos les vostres receptes de vinagreta. Molta sort. 2 setmanes, repetim, queden, la gent pot... No sé què es fa, com votar? És el mecenatge aquest? No, la gent entra, fa l'aportació de 5, 15... Amb 15 euros tens el llibre, per exemple, jo recomano aquesta. Poden pagar per targeta.
què passa? Els diners no es treuen fins que no s'han complert els dies i tenim la quantitat. Si no, el diner és virtual, no l'han posat. Clar, no l'han posat. Per tant, és important dir-ho. Escolta'm, doncs si voleu aquest llibre, 15 euros, està molt bé, i a més els ajudeu a publicar aquest llibre. Moltes gràcies per acompanyar-nos i molta sort, que vagi molt bé. Gràcies. Nosaltres fem una petita pausa, però encara queda molt programa, així que tornem de seguida. No marxeu. Fins ara.